Hola, ens trobem amb un divendres molt tranquil a Catalunya, un matí amb alguns núvols prims, hem anat trobant amb alguns punts de les comarques, per exemple, de Barcelona, però el que destaquem també és que les temperatures es van enfilant i força. Amb les imatges del Meteosat veiem aquests núvols poc importants que viatgen d'oest cap a est, són més compactes, això sí, amb alguns punts del Pirineu, per aquí sí que tenim el dia una mica més ennuvolat, però destaquem a més que està bufant cap al centre i sud de Catalunya vent de component oest, que deixa temperatures molt altes cap al litoral sud català, temperatures que ja a hores d'ara estan superant els 25 graus a punts de la costa sud de Tarragona, punts de Ponent, i durant la tarda d'aquest divendres mantindrem en conjunt la presència de sol, però amb aquests núvols que van viatjant d'oest cap a est, que portaran tarda una mica més ennuvolada. Les temperatures, però atenció, perquè poden arribar aquest divendres fins als 30 graus cap al sector de les Terres de l'Ebre, també a punts de Ponent no descartem màximes entorn dels 30 graus, i a la resta del país tindrem temperatures semblants o una miqueta més baixes que les d'ahir cap a les comarques del nord-est, i és que a l'interior de Girona poden aparèixer alguns ruixats, localment amb algun nucli tempestuós, també no descartem algun ruixat a altres punts del Pirineu. I de cara a aquest dissabte, doncs cal dir que de matinada no tindrem temperatures massa baixes, de fet mínimes en molts casos per sobre dels 10 graus, i tindrem un matí de dissabte radiant, amb sol a gran part del país. Això sí, a trams de la costa sud catalana tindrem vent una miqueta més humit, això farà que es formin alguns núvols baixos, no descartem algun banc de boira cap a la costa més aviat de l'Ebre, i justament també aquest vent de component est que bufarà demà cap a la costa de Tarragona farà que a la tarda la temperatura màxima aquí pugui ser notablement més baixa que la d'aquest divendres. De fet, si aquest divendres cap a la costa de Tarragona trobarem màximes per sobre els 25 graus, doncs sembla que fins i tot aquest dissabte localment ens podríem trobar màximes per sota aquí dels 20 graus. Al rest del país, però, puja la temperatura més que la d'aquest dissabte, màximes per sobre fins i tot dels 28-29 graus, algun valor de 30 graus a punts de l'interior de Catalunya ens podríem trobar, també puja bastant cap a les comarques del nord-est, la temperatura màxima, ambient per tant molt agradable, pràcticament estiuenc amb alguns punts del país. Però, de cara als dies vinents, arriben canvis que diumenge portaran ruixats més aviat a la tarda i a punts de la meitat oest de Catalunya. Un front, de fet, ens passa a partir de diumenge i ens portarà també dilluns i dimarts temps més inestable i, atenció, amb un descens marcat de la temperatura. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.